Xartolins i xartolines han acollit el desè aniversari de l'Assemblea Nacional Catalana de Terres de l'Ebre a l'Ajuntament del poble on va néixer la icona de l'independentisme, Carme Forcadell. La celebració és nacional. Tot i així, s'ha fet un acte per cadascuna de les delegacions i, en aquest cas, la població de Xerta ha estat la seleccionada per acollir l'aniversari de la primera dècada de vida de l'ANC a Terres de l'Ebre. I és un dia molt important perquè les Terres de l'Ebre han estat centrals en aquest moviment popular que és l'Assemblea Nacional Catalana, que enguany també fa aquests 10 anys de manera nacional, global. A Terres de l'Ebre va ser el desembre que es va fer la primera reunió per constituir la regional de Terres de l'Ebre de l'Assemblea i es va fer aquí mateix, a Xerta. En aquell moment ja hi era a nivell nacional una de les promotores de l'Assemblea, era la Carme Forcadell, que és xartolina, i això va ser important a l'hora de prioritzar també Terres de l'Ebre. L'acte ha començat mostrant a tots els assistents un repàs de la trajectòria d'Òmnium Cultural i l'ANC a través de tota la cartellera que ha anat produint aquests anys. Més endavant, l'historiador i vicepresident de l'ANC, Agustí Alcoverro, ha fet un breu repàs de la història del moviment independentista català. La presidenta de l'ANC, Elisenda Paluzzi, juntament amb un dels fundadors de l'Assemblea, Pere Pugès, i una veterana de l'independentisme, Blanca Serra, han fet una taula rodona responent algunes de les qüestions que planteja l'independentisme a dia d'avui. Parlem i abusem de la paraula dies històrics, però hi ha uns dies en què vivim col·lectivament unes experiències que ens marquen com a societat. Segurament la gent que va viure el 14 d'abril de 1931 no ho va oblidar mai. A nosaltres ens ha tocat recordar perfectament que fèiem l'1 i el 3 d'octubre del 2017. Després d'un parlament a càrrec de la presidenta, s'ha fet un dinar popular per culminar la celebració dels 10 anys de l'Assemblea Nacional Catalana a Terres de l'Ebre.